Dissabte al vespre, el Raval de Montserrat acollí la tradicional encesa de llums que adverteix que les festes nadalenques ja són pràcticament aquí. Un espectacle a càrrec de la companyia La Tal amenitzava una espera que per alguns espectadors s'ha considerat excessiva, ja que l'acte d'encesa va arribar una hora més tard de l'hora prevista. El Carrilló, nom de l'espectacle que s'ha ofert al Raval i que representa la vida que allotja un particular rellotge antic, alternant la seva posada en escena amb tres actuacions d'òpera des del mateix balcó de l'Ajuntament. El primer en encendre's ha estat el pessebre tradicional que s'acull al Raval, un any més elaborat per l'agrupació de pessebristes a Terrassa. Es tracta d'una obra de Santiago Pascual i que fa 12 metres de llargada per 6 d'amplada. Enguany, l'escenificació del naixement de Jesús està ubicada en un poblat de Palestina. Finalment, l'encesa de llum s'ha fet des del mateix rellotge del Carrilló, moment a partir del qual la plaça, els carrers de la ciutat i l'arbre de Nadal del Raval s'han il·luminat, oferint una entranyable imatge nadalenca que ha engrescat els assistents. L'acte ha clos amb la cantada de Nadales de Terrassa, Ciutat Coral. Per aquesta campanya nadalenca, l'Ajuntament de la ciutat ha reforçat l'enllumenat de Nadal amb 913 punts més repartits per diferents districtes de Terrassa, així com un reforç de zones cèntriques com el Raval, el Passeig Comte d'Egara i la Plaça Vella.